El sentiment de pertànyer a un indret determinat, així com la voluntat d'organitzar-se conjuntament i compartir quelcom, són els elements que conformen la vida en societat. Aquests valors són els que enriqueixen la cultura dels pobles. És que la cultura en aquest poble sempre ha anat una miqueta endavant. No s'ha dedicat sempre a ser un poble pagès i tancat en si mateix. Sempre l'ha portat una mica regada amb ells. Les festes, les tradicions i les activitats col·lectives són, en certa mesura, l'essència d'aquesta cultura que, malgrat les adversitats sofertes al llarg dels anys, encara perdura en la memòria de molts perpetuencs i perpetuenques. Aquí havien vingut les millors orquestes de tot el contorn. Qualsevol cosa que hi hagués era un espectacle. Ens ho passàvem bomba. I abans de fer una il·lusió arribar a la festa major... Era més de poble. Són anècdotes d'infància que tot això pues, queda gravat. El cinema, entre altres coses, oferia la possibilitat de viure altres realitats sense moure's del poble, característica que el feia especialment valorat per a la majoria de perpetuencs. Vaig veure Escuela de Sirenes, que bueno, explotava aquells banyadors, i veure els cuixes no es veia gaire. La Hilda, la Rita Hayworth, com veiem aquelles artistes, bueno, era el nostre món. Allà ja veies els avançaments de... Amèrica anava... Hi havia molta diferència, les neveres eren altes, elèctriques, aquí anava amb una nevereta amb gel, i els llits de les pel·lícules eren amples, amb unes colxes, i aquí els llits eren petits. Veies aquelles artistes amb aquells pentinats? Jo quan arribava a casa em volia fer tot allò, i no ens sortia, perquè, és clar, no hi havia material, ara ho feia amb secador de mà, aquí no existia ni el secador de mà. Bueno. I el cine era el nostre mirall, això sí. Amb mitjans força més precaris que els actuals, el centre parroquial, inaugurat a finals de 1953, va acollir el gruix d'aficionats al Teatre de Santa Perpètua. Anys enrere, les obres de teatre eren amb apuntador i tres puntes. Vull dir que els artistes havien de saber el paper, però l'apuntador se'ls recitava, per si a cas, no? I es refiaven de l'apuntador. Fent d'artista, feia d'apuntador des de dalt, jo. El que no digues això, que et toca dir això. Com que la majoria d'actors eren veïns del poble, coneguts per tothom, qualsevol eventualitat es convertia ràpidament en anècdota. El Didac Valls feia teatre i tenia molta gràcia. I feia Maria Anela. I al principi de l'obra havia de dir «Deixa'm anar a veure què fa la pota de la mula bòrnia». I ell, tu imagina't, en un centre parroquial, aquella època, l'any 53, que era l'any 53, diu, deixa'm anar a veure què fot la puta de la mula bòrnia. Aquí, bueno, no vulguis saber. I com que les assolíem representar dos o tres dies, el segon dia, perquè eren els mateixos, els espectadors, era el poble, eren els pares, la mare, la germana, els tiets, i anar repetint, no? I a tothom esperava la puta. I ell anar-s'hi repenjant. I deixa'm anar a veure què fa la pu... la pota de la mula bòrnia, no? Dirigint-se al públic. El festeig dels fills no solia passar desapercebut per a la majoria de pares, ja que aquests exercien un fort control sobre els afers amorosos dels seus primogènits, sobretot les mares. Això sí, les mares cada festa al ball. Hi havia un banc, i a davant cadires, les mares a darrere. Perquè el palco era més alt, no? I així ho dominaven. I les mares vigilant i escolta'm, a veure aquell, i tu escolta'm. Això... Nena, que aquell noi s'aterramba molt, eh? Ballàvem amb algun noi que ens agradava una mica, ballàvem una mica acostades. Com ballàvem, passàvem per davant de la mare, ta, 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 i ja ens separàvem. Acabàvem de passar de les mares i ja ens tornàvem a arrambar.